bon dia a tothom, Mr. Hoffman, Mr. Albert Forn. Senyor Hoffman, senyor Albert Forn, comunitat educativa, estimats companys, és per a mi un plaer tornar a ser aquí aquest any en la nova edició de la jornada Changing Education Together, perquè és justament aquí, en aquest fòrum, on realment podem tractar una qüestió en la qual el nostre govern realment ens importa moltíssim, el paper de la tecnologia en l'educació. Més indicat per abordar un tema que des del govern ens ocupa, el paper de la tecnologia mòbil a l'educació. I és així com avui us centrareu a debatre sobre l'ús responsable dels dispositius mòbils a l'educació i el paper de les escoles a l'era digital. Una tecnologia digital que ha entrat amb molta força a les nostres vides, les dades prou conegudes per tots, així ho demostren. Hi ha molts més mòbils que persones en el món i els joves ja estan ben immersos en aquest món, però la tecnologia ofereix molts més avantatges que hem de saber aprofitar, especialment com a eina d'aprenentatge entre les generacions més joves. Tecnologia i educació que han d'anar estretament lligades. Les experiències de l'ús de la tecnologia a les aules demostren com ajuda a millorar els processos d'aprenentatge i com permeten al professorat, a vosaltres, conèixer millor les capacitats i les habilitats dels estudiants, així com motivar-los encara més. Des del govern ens preocupa el present dels nostres joves, la seva formació, evidentment també el seu futur en tant que perspectives professionals. Existeix, ho sabem, un desequilibri creixent entre la demanda laboral de les persones qualificades en el camp de la ciència, de la tecnologia, de l'enginyeria, de les matemàtiques i les persones amb titulacions en aquest àmbit. Una situació que encara és més evident si ho contemplem des d'una perspectiva de gènere. Doncs les dones, tot i que accedim en més proporció que els homes als estudis superiors, ho fem en molt menor percentatge en totes aquestes àrees. Per tant, sabem que el futur requerirà d'especialistes en aquestes àrees i hem de poder proporcionar als nois, als joves, a les noies, un acostament, un coneixement profund d'aquestes matèries perquè neixin amb ells i elles vocacions que els obri un món de perspectives de futur i que ens garanteixi com a país, com a societat, aquest planter del tot necessari de professionals qualificats i qualificades per ser més competitius i més referents. Aquesta és una de les nostres prioritats, tal com va anunciar el president Puigdemont a la inauguració d'aquest Mobile World Congress i ahir, concretament a la sessió de govern, vam aprovar la creació del pla STEM-CAT per fomentar aquestes vocacions tecnològiques en el sistema educatiu català a partir d'un grup de treball interdepartamental que elaborarà aquest pla d'impuls potenciant la formació del professorat, encoratjant la participació de l'empresa, del sector a l'escola i promovent la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques a la societat, fent especial èmfasi en les activitats que s'adrecen a la comunitat educativa. Una prioritat que implica continuar sumant esforços d'administracions, de món educatiu, de societat en general, per tal que tots els estudiants assoleixin durant l'educació primària les competències necessàries per ser, a més de consumidors, creadors de solucions tecnològiques en la societat digital en la que estem immersos. Per això també l'interès per tal que la programació, la robòtica educativa siguin presents a l'escola des dels primers cursos de l'educació obligatòria, també les activitats extraescolars a través d'un altre programa també impulsat en els darrers temps des del govern de la Generalitat, el programa BitBot. Projectes com també aquest M-Schools, del que ens sentim també tan orgullosos, com fa un moment expressava el senyor Hoffman, projectes amb els quals els nois i noies aprenen gaudint i gaudeixen de l'aprenentatge amb coneixements tecnològics, però també amb valors com el treball en equip, la col·laboració, la superació de reptes o el respecte mutu. Continuem explorant tots junts, per tant, aquest camí. Sumem a l'impuls públic, en el que ja estem totalment compromesos, el lideratge privat, l'empenta, el coneixement, la passió de la nostra comunitat educativa, dels estudiants i professors per continuar creixent, per continuar construint entre tots un país i, per tant, un entorn, un molt millor. Moltíssimes gràcies.